Aquesta taula que els presentem a continuació aborda la diversitat afectiva, sexual i de gènere, explorant la història del col·lectiu LGTBIQ+ en l'esport i la seva lluita contra l'odi. Modera aquesta taula Martina del Popolo, doctora de la Universitat de Barcelona i vocal d'activisme a Panteres Grogues. Sí, ara sí. Se sent, no? Sí. Endavant. Vale. Bona tarda i moltes gràcies a tothom, primer de tot, per ser aquí i també per convidar-nos en un dia com avui. És una bona ocasió per parlar una mica d'un tema que és molt important, no només a l'esport, sinó a l'àmbit general, però jo crec que és una bona oportunitat aquesta per començar a parlar d'això i també a l'àmbit de la mar. Ha desaparegut el títol, però bueno. El tema és la diversitat i la inclusió del col·lectiu LGTBIQ+ a l'esport i també aprofitem per presentar el nostre club en aquest context. Per què? Per què parlem d'això? Perquè l'esport és un àmbit on encara, tot i que a la societat ja sabem que hem tingut avenços i progressos amb el nostre col·lectiu, l'esport encara és un àmbit una mica problemàtic. I això per què? Perquè sabem que és un territori on encara, per exemple, hi ha unes construccions homòfobes, LGTBI-fòbes molt fortes i per això és que volem parlar d'això avui i amb les altres seccions aquàtiques de Panteres Grogues que ara després us presentaré. I llavors, clar, en aquest moment encara tenim molts esportistes, sobretot esportistes d'èlit, que encara s'amaguen a l'armari o que tenen senzillament una doble vida, que al millor dels casos, senzillament, continuen amb la seva carrera esperant que ningú descobreixi la seva orientació sexual i això encara és un problema. I nosaltres pensem que el perquè d'això té una arrel molt forta. I això per què? Perquè l'esport ha sigut com un espai on les estructures socials eren, diguéssim, sobretot patriarcals. Llavors, això què significa? Que les habilitats esportives sempre han coincidit amb característiques masculines. Llavors, què passa amb aquelles persones que no encaixen en la masculinitat normalitzada? Què passa amb les persones que són homes gais o què passa senzillament amb les dones que no encaixen en aquesta cosa que els investigadors a vegades li diuen la caixa de la masculinitat? Pues senzillament no ho fan i llavors és per això que ja passen a un territori negatiu, i per això que sentim molts comentaris que són homòfobs, que són d'aquesta tipologia. I tenim aquesta diapositiva amb aquesta foto del Justin Fasciano. Per què? Perquè això ens recorda que aquesta discriminació a vegades acaba molt malament i en aquest cas, per exemple, ha sigut un cas molt exemplar. Per què? Perquè als anys 90 era un futbolista de primera divisió del Regne Unit i Justin Fasciano va sortir de l'armari i el seu club senzillament el va deixar sol, va deixar de suportar-li, també així el seu equip i els patrocinadors, tothom. I llavors això va acabar malament amb un suïcidi. I això per recordar-nos que aquestes històries no són tan antigues i a vegades poden acabar molt malament si no es prenen les mesures correctes. I és per això que han sortit al llarg de la història els clubs LGTBIQ+, perquè la intenció era crear com espais segurs, lliures de discriminació, espais on tothom és benvingut. De fet, els clubs LGTBIQ experimenten una situació a vegades, una dinàmica a vegades una mica estranya, perquè hi ha moltes, per exemple, persones que tenen una orientació sexual normativa, una identitat sexual normativa i de gènere també, però que se senten bé practicant esport amb nosaltres i sobretot de dones, perquè evidentment som les víctimes més directes d'aquest masclisme encara tan residual a l'esport. I llavors, als anys 90,
també a partir dels anys 70, però sobretot als anys 90 i 2000 van començar a néixer els clubs LGTBIQ+, les lligues, els tornejos, tenim federacions que són nacionals, internacionals, per exemple, es va crear als anys 80 la Federació del Gay Games, que són com els nostres Jocs Olímpics, també els Eurogames, que són d'escala europea, i també molts altres clubs LGTBIQ que poden ser d'un esport individual o multiesportius. I nosaltres som justament un club multiesportiu, és a dir, les Panteres Grogues de Barcelona. Som un club que té actualment 27 seccions esportives, culturals i de benestar. Tenim des de handball fins a swing, salsa, tenim una mica de tot. I això, el nostre club, és un club particular perquè és un club esportiu, però també tenim la constitució de ser una entitat sense afany de lucre. Llavors tenim aquesta doble identitat i això perquè sobretot el nostre club se sosté enterament a través del voluntariat. I llavors això va néixer als anys 90 a través d'un grup de nois i noies gais i lesbianes que es van conèixer i van trobar a la Barceloneta. Un cop més, la mar és un punt de trobada i d'intercanvi molt important que va justament permetre aquesta creació d'un espai segur per a aquests nois i noies que havien pres l'exemple d'alguns altres clubs d'Europa, sobretot d'Alemanya, que sempre ha sigut una mica més futurista en moltes coses. I llavors l'any 2000 és que ens van constituir com a club esportiu. I actualment som un club molt referent, ja no només per ser el primer referent en àmbit cronològic que s'ha constituït al territori espanyol, sinó que també perquè som el més gran. Actualment tenim quasi 2.000 socis. I fem activitat de formació, d'informació, sensibilització, és a dir, xerrades i seminaris i tallers com aquests, o si no també, per exemple, campanyes a través dels mitjans de comunicació, etc. I també tenim molts col·laboradors a nivell institucional, però també a nivell privat. Llavors col·laborem directament amb els consells municipals de la Generalitat i districtuals i també a federacions nacionals i internacionals esportives inclusiva. I també tenim patrocinadors i col·laboradors molt importants i és per això que vam signar, per exemple, convenis amb l'Ajuntament de Barcelona i amb l'Ajuntament de Sabadell i tenim també un conveni amb la Puma, que és la que ens fa l'equipació esportiva, i també tenim un conveni amb el Barça. De fet, fa poc vam fer com un taller de formació amb la base del Futbol Barcelona a la Masia. Ara donaré una mica pas als meus companys que venen aquí per explicar-vos una mica com és el club i com es viu l'esport aquàtic. Fem part del col·lectiu LGTBIQ+, quins són els objectius, la nostra història, quina és la nostra visió. I llavors passo la paraula al meu company Arnau Tubert, que és el coordinador de la secció de rem de Panteres Grogues. Bé, bona tarda. Aquí poso una primera imatge una mica per veure on naveguem, on remem, on tot, i també és una mica il·lustrativa en un moment veure tot el litoral català i després la nostra barca i el paisatge i els dofins que a vegades apareixen, diguem-ne, una mica com, el que traspua, diguem-ne, el fet d'anar al mar, diguem-ne, no? Això com se passa? Sí. Vale. Seran pinzellades, al final veure quins beneficis tenen l'esport inclusiu, promocionar la diversitat, millorar la salut, perquè fas esport, estàs en el mar, desenvolupament d'habilitats socials i sentit de pertinença. Al final també una mica poso aquestes imatges on hi ha gent de totes les edats, de tots els sexes, molt diversa,
en el que acabem compartint coses i acabes no només compartint un esport, sinó també inquietuds, cooperació, treball i després també una mica el coneixement o consciència d'altres realitats, que per tant també seria una mica això, veure realitats diferents de gent que poder no són la mateixa que tu, però que hi pots trobar vincles, diguem-ne, no? I després, com a reptes de l'esport inclusiu, barreres físiques i financeres, estigmatització i falta de consciència, tant barreres físiques i financeres també mirar que l'esport que puguis sigui més econòmic i pugui accedir tothom, gent que no té recursos per la seva condició, per el que sigui, l'estigmatització, treure aquest estigma que encara desgraciadament hi ha. I després, com fomentar aquest esport inclusiu? Doncs a través d'educació i consciència, inversió en infraestructures, doncs dir que també des de les administracions es facin més infraestructures, més coses, nosaltres mateixos educar. El fet de només poder estar aquí avui explicant coses ja és important, no? O després des de polítiques i regulacions o programes inclusius, per exemple, i tiro una píndola, ara des de REM, clar, la Federació Catalana de REM té establert que ja només a nivell de regates oficials o masculí o femení, doncs estem intentant abanderar des del nostre club que no sigui només així, sinó que hi hagi que continuï havent-hi una categoria femenina, una categoria masculina, però que també n'hi hagi una de mixta, perquè és una realitat i perquè si no hi ha gent que no s'hi sent representada. I una mica intentar des de nosaltres igualment competir mentre no sigui així, però també a nivell polític poder tirar la nostra, no? I no sé si em sembla que ja estava. Sí. Moltes gràcies. De fet, ara que ho has dit, efectivament un dels problemes que més evident és per a les persones que no tenen una identitat de gènere binària o no en senten del tot com a gust amb el seu gènere d'assignació al naixement. I llavors això és tot un problema i és per això que els nostres clubs normalment intenten fomentar que no hi hagi segregació per gènere, sinó que sigui un esport mixta. Encara es mantenen una mica les seccions femenines perquè l'esport femení té un problema de visibilitat molt important i és per això que se mantenen, però la idea és anar cap a aquesta direcció. Moltes gràcies, Arnau. I ara continuem amb les seccions de natació i de waterpolo. Està aquí amb nosaltres el corredor de natació Roger Espí. Hola, molt bona tarda. A veure això. Ai, no? Aquesta és la nostra? Sí, l'altra. Perfecte. Molt bé. Doncs res, primer donar-vos les gràcies per deixar-nos venir aquí a explicar una miqueta el que fem i poder-vos fer 5 cèntims una mica del que fem des de les seccions de natació i de les de waterpolo. La secció de natació va ser de les primeres en néixer al club. De fet, totes les sessions esportives han de penjar d'una federació. En el nostre cas, pengem directament de la Federació Catalana de Natació. Comptem ara mateix amb uns 160 participants, més o menys, i no podem créixer més perquè a Barcelona tenim un problema de manca de làmines d'aigua. Ens costa moltíssim trobar piscines. Hi ha moltíssims equips a la ciutat i tot plegat ho dificulta. ¿De acuerdo? La federación prohibió que los chicos nos pudiéramos vestir con un bañador íntegro, cuando la natación sincronizada, y ahora mucho más después del cambio de normativa, es un deporte artístico. Y el arte también se ve en lo que pones, porque eso te ayuda a hacer que esa coreografía la puedas vivir desde dentro y la puedas hacer vivir a tu público. Pero la normativa prohíbe que los chicos podamos llevar un bañador entero, que los chicos nos podamos maquillar. En cambio, las chicas sí que lo pueden llevar y sí que se pueden maquillar. Por tanto, aún en el deporte existe discriminación de género y esto es lo que todavía tenemos que luchar.
Aquí está nuestra atención de natación sincronizada y quería decir también una cosa. Natación sincronizada también ha roto esquemas dentro del Club Panteras Grogas al incorporar a niños a la natación sincronizada y niños que venían de familias que no tenían nada que ver con el mundo LGTBI+. ¿De acuerdo? Por tanto, ¿qué estamos haciendo también con Panteras Grogas? ¿Qué estamos haciendo también con Panteras Grogas? Romper los guetos dentro de las propias asociaciones LGTBI+. Las asociaciones LGTBI+ están para todo el mundo. Dos últimas diapositivas muy rápidas. Nosotros, ¿qué hemos conseguido desde natación sincronizada? Para que veáis que a pequeño nivel podemos cambiar las cosas que existen en nuestra ciudad. No había circuito máster de natación sincronizada. Los másters de natación sincronizada no existían para la Federación Catalana de Natación. Se celebró los 100 años de Federación Catalana de Natación y en los 100 años de federación no había ningún máster de natación sincronizada. Ahora hay 29 másters. 12 de ellos, ¿de acuerdo?, son jóvenes, 17 son adultos y todos son nuestros. ¿De acuerdo? ¿Y qué hemos conseguido dentro de la Federación Natación? Hemos conseguido que se organice un circuito máster mixto y además hemos conseguido hacer una competición máster cada verano. Llevamos la tercera que se celebró este año, aquí tenéis nuestros bañadores, ¿de acuerdo? Pero también hemos conseguido este año hacer un Master Camp de natación sincronizado, donde han venido chicos que también están interesados a nivel amateur y a nivel federado a natación sincronizada de diferentes países, igual que nuestro Open, a aprender aquí en Barcelona a mejorar su natación sincronizada. Y por último, nadando artísticamente hacia la igualdad. ¿Qué tenemos ahora? Tenemos a Fernando Díaz, ¿de acuerdo?, a Denise, ganando medallas de oro en el solo, ¿de acuerdo? ¿Y qué tenemos? Unos Juegos Olímpicos de París que van a permitir que por primera vez en la historia de los Juegos Olímpicos los nadadores de natación sincronizada puedan participar en unos Juegos Olímpicos. Hasta este momento, los chicos de natación sincronizada no podían participar en esta competición en los Juegos Olímpicos. Y voy a hacer una cosa que está haciendo bien la natación sincronizada y que reivindicaban mis compañeros. Y es que la natación sincronizada está haciendo equipos mixtos. Empezó con el dúo mixto, ahora permite el solo de chicos, igual que se permite el solo de las chicas, y empezamos a introducirnos en los equipos. Esta competición, estos Juegos Olímpicos, permitirán que 2 chicos estén integrados en los equipos de 8 de las nadadoras sincronizadas. Por tanto, estamos haciendo historia, estamos ganando puestos, aún nos quedan algunas cosas, pulir algunas cosas de la normativa que nosotros desde Panteras Grogas, cuando organizamos nuestras competiciones, ya hemos erradicado, como el bañador, como el maquillaje, como la participación de personas no binarias en cualquiera de las categorías, pero aún les queda a la natación sincronizada federada, a la FINA, respirar como respiramos Panteras Grogas Sincro. Gracias, Antonio. Voy a presentaros otra vez las personas que han estado aquí para que sepáis. Antonio Gutiérrez, coordinador de natación sincronizada, muchas gracias. Roger Espí, coordinador de natación. Y tenemos a Altuber, coordinador de remo. Muchas gracias a todos. Yo creo que podemos, ¿no?, como tener este pequeño resumen. Que al final el deporte, también en las actividades acuáticas hay que tener en cuenta todo el tema de la diversidad y de integración, porque ya hemos visto deporte femininizados, deportes masculinizados, deporte que no permiten una expresión de identidad de género como tú la sientas. Entonces, reflexionar sobre esto y cómo el mar nos puede ayudar también a generar no tanto, ¿no?, un choque, sino un encuentro de nuevos estímulos, de nuevas dinámicas. Entonces, muchas gracias. Yo me repito, soy Martina del Popolo, vocal de activismo de Panteras Grogas, así que os invito y os animo a visitarnos aquí en Barcelona, ¿vale? Muchas gracias.